frase al llibre que en boca de la Selma, que podria descriure tota aquesta sensació que ella explica d'estar surant amb com si fos el moviment de les ones. I la Selma diu: em sento com un mantall de coral dansant al ritme de la marea. Això és una sensació de pau, d'allò estar flotant, però per mi ha sigut l'encontre amb el tauró blau, perquè tots tenim la idea que un tauró ve a un humà i ara ja té el menjar. I l'escena que ella descriu, que si nosaltres no ataquem a la natura no ens ataca a nosaltres. T'ho he trobat. Els doblava a la mida. No van trobar mai les paraules adequades per descriure el que tots dos van sentir en el moment que el gran animal salvatge va connectar amb ells. Quan estàs llegint-lo, també se'm dona la impressió que són els personatges els que t'indueixen a tu a escriure. Jo vull que el lector vingui en mi, però ara ja no és en mi, ara és amb els personatges, i que acabi sent un personatge més de la novel·la. A mi m'ha fet una impressió brutal que alguna persona, llegint, hagi pogut tenir aquesta sensació.